serveis que treballem amb... La xarxa d'acció social del districte és un projecte comunitari que aglutina els diferents serveis socials i sanitaris de Sarrià-Sant Gervasi. Treballen conjuntament per tal de detectar i ajudar les persones o famílies que estiguin passant per una situació complicada. Darrerament s'hi han incorporat entitats culturals i de lleure i associacions veïnals. D'alguna manera hem vist l'oportunitat, no?, de sumar més esforços, d'alguna manera sumar més esforços i d'altra banda fer que aquestes entitats ens puguin conèixer per la possible detecció que puguin fer dels seus veïns i aleshores doncs, que perdin la por, no?, a poder venir a serveis socials. Durant aquesta xerrada organitzada al centre d'acollida CIS, representants dels diferents serveis de la xarxa d'acció social han explicat les seves experiències i la funció que tenen dins el projecte. Tots coincideixen en que la clau és el treball en xarxa. Des de la vessant sanitària intentem donar solució a allò que pugui sortir. I si no és un tema només sanitari, sinó que hi ha un tema social, aleshores intentem coordinar-nos amb serveis socials. Som agents detectors també de problemes socials i el que fem és, si els detectem, efectivament hem d'intentar coordinar-nos per donar-li solució. És molt important que se'ns conegui doncs, perquè la gent que ho necessiti vingui. Aquelles persones que tinguin algun tipus de necessitat, en el cas de serveis socials, social i socioeconòmica o sociofamiliar, puguin venir, són atesos doncs, per professionals i són atesos des dels diferents recursos que podem oferir a aquella persona o família. Entitats com la Casa Orlandall o l'Associació de Veïns del Ferró han estat alguns dels assistents a aquesta xerrada per saber com actuar i a on dirigir-se en cas de detectar una necessitat social al barri.